Amb una esquela que era repartida als assistents, s'iniciava ahir a Berga l'enterrament solemne de la reina del Carnestoltes de Berga 2015. La comitiva fúnebre sortia de la plaça de Sant Pere i després dels músics es podia veure el notari de Madrona, encarregat de llegir el testament de la finada que era portada a les espatlles de quatre joves. Darrere del fèretre, la família i els nombrosos fills i filles ploraven sota la mirada atenta de la gent que respectava el pas de la comitiva. En arribar a la plaça del Forn es va poder escoltar el testament de la reina, que va centrar-se en les pròximes eleccions municipals. N'hi va haver per a tothom. Avui, dimecres de cendra, us deixo aquesta ciutat a les mans d'aquell que sembla que el juny ja se li haurà acabat. El Juli plega, ens ha dit, i van sortint els candidats d'aquest i de l'altre partit. Ja estan tots preparats. Bé, tots no encara. Amb qui dieu que va a la Prada? La del Madriles, la del Magí i el PSC, com que tots van fugir, ho han hagut de solucionar posant-li una de Vià. Acabat el testament, la reina del Carnestoltes va cremar, entre la mirada curiosa dels assistents que esperaven ja el repartiment de les sardines. En total, uns 45 quilos. La penya boletaire de Berga va encarregar-se de coure-les. Del regidor de festes, la valoració del Carnestoltes 2015 és molt bona i destaca que enguany, fins i tot, s'han proposat actes pels alumnes de les escoles que han anat molt bé. Jo crec que, en general, ha anat força bé. Tots els dies doncs, hi ha hagut gent a tots els actes que hem fet. Aquest any doncs, ha sigut el primer que hem aconseguit doncs, moure les escoles. Ja veurem si té continuïtat de cara a l'any que ve. Però bé, jo penso que tots els actes, així generalment, la valoració és molt bona. Begues diu que 27 carrosses a la rua de dissabte significa que Berga es consolida com un carnestoltes de referència a la Catalunya central. També deixa clar que ell no continuarà com a regidor, ja que no anirà a cap llista. Jo crec que sí, perquè, a veure, 27 carrosses comparses, el que en vulguem dir, està molt bé. Vull dir, és una xifra que va fer molt ambient, que no és allò que, mira, que passen 3 o 4 carrosses i ja ho hem vist tot. No, va durar una estona, la gent va poder veure totes les animacions que feien i jo crec que va estar molt bé. Molt bé, i de cara a l'any que ve, l'organització la portarà el Begues o hi haurà un altre regidor? No, l'organització ja no la portarà el Begues l'any que ve. De cap manera? De cap manera, de cap manera.